Bé, eh, bona tarda a tothom. Acabem de, cel de celebrar el ple ordinari del mes de març, on anaven diversos punts a l'ordre del dia, que seguidament eh, avui llegiré perquè és una mica extens i no me'n vull deixar cap. El primer punt, que era un punt de cultura, era aprovar si procedeix un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Requetes i el Miu Cultural per treballar conjuntament la llengua i la cultura nacional. Eh, bé, ens eh, hem adherit eh, per al conveni TESTE, perquè és un conveni que interessa l'Ajuntament de Roquetes, però a part de que interessa l'Ajuntament de Roquetes, eh, és un conveni d'una entitat en una entitat que defensa la cultura i la llengua catalana sense cap ànimo de lucre. Per tant, com a catalans eh, havíem d'adrir-nos eh, en, en, en aquest punt. Eh, per part del Partit Popular eh, ha fet unes afirmacions que jo crec que no, no tocaven, però bueno, cada un és lliure de fer les afirmacions que vulgui, perquè ell diu que l'excusa per no votar-ho és que eh, no, sé, no són, ells són catalans i espanyols, molt bé, m'apareix molt bé i molt respectable, cada un és el que és, mentre respecta els altres, per suposat. Eh, i, i clar jo crec que i llavors diu que això és una moció nacionalista o independentista no, no, això és una és una una adhesió a una entitat que defensa la llengua i la cultura catalana. Per tant, crec que és una... Una, una adhesió que ens podíem adherir ad, ad, tots els grups polítics perquè la mateixa definició que ha fet el representant del Partit Popular és que ell se sentia espanyol i català. Pues bueno, l'espanyol ja està bé, però com a català pues adherir-se a aquesta moció crec que no passava res. Bé, han votat en contra perquè és una entitat que ells tenen eh, capficada ja fa molt de temps perquè a part de defensar la llengua i la cultura catalana pues, eh, és una entitat que defen, defensa, defensa l'independentisme, si pot estar d'acord o no, però aquí el que estàvem, defen, lo que estàvem fent era eh, defen, que defensa la llengua i la cultura catalana, per tant, una moció que jo crec que si, o, oh, perdó, una adhesió a una entitat sense ànim de lucre que crec que s'hi podia, si podia adherir tothom. El segon punt, un punt a aprovar una... l'adhesió al decàleg de bones pràctiques en la societat del coneixement, un punt en, el qual hem estat tots d'acord, per lo tant, eh, cap problema. Passem al quart, al quart punt, que és governació. Aprovar si procedeix, moció que, presenta, que ha presentat en aquest cas l'OPCC en contra de la reforma laboral imposada pel govern central. Bé, eh, una, una moció que hem aprovat tots els grups de, de l'Ajuntament ex, el Partit Popular, cosa que també considero lògica, perquè en definitiva eh, se deu al partit i el partit que l'ha presentat és el Partit Popular, però eh, sí que vull dir que en el cas de Convergència i Unió a Madrid la va aprovar i nosaltres eh, aquí han votat en contra de la reforma perquè nosaltres, primer que res, abans que res, som regidors de Roquetes i hem d'estar al costat de la gent de Roquetes, de la gent treballadora i defensar els seus interessos, que és la gent que, en definitiva, a nosaltres ens ha votat per representar-los. Representar-los i defensar-los. Eh, L'altre punt de governació, aprovar una moció si procedeix, eh, que en aquest cas han presentat Esquerra Republicana i Convergència i Unió per reclamar l'Estatut a l'Estat eh, espanyol la transferència dels heretats dels fons provinents de l'IRPF. Bé, per simplificar i que tota la gent no ho entengui, quan fem la declaració de renta, Eh, concretament hi ha dos casilles que corresponen al 07 eh, que eh, posa o a la Iglesia Catòlica o a altres fins d'interès social. Estem parlant de la creu que es posa a altres fins d'interès social eh, és un tema que, que com he dit jo la intervenció, no és un tema ni de nacionalisme, ni és un tema d'independentisme, ni és cap tema de res al món, senzillament és un tema, un tema de justícia. Un tema de justícia i un tema a on la Generalitat de Catalunya té de delegades totes les funcions de, de serveis socials, per tant és lògic que qui administra els recursos és la Generalitat de Catalunya. I més, quan resulta que hi ha dues sentències que són favorables a, a la Generalitat de Catalunya i que el govern de Madrid se passa, eh, com diuen eh, los castizos, por el forro. Eh? Per tant, després a nosaltres eh, sí que ens volen donar lliçons de que les sentències s'han catar, que de catar les sentències que es produeixen a l'estat espanyol, però eh, quan resulta que són al contrari doncs, eh, passen solemnament del tema. Bé, és un tema senzillament de justícia, és un tema de justícia i, a més a més, dictaminat per la justícia, on diu que Catalunya té raó per administrar aquests recursos i repartir-los a la gent necessitada que hi ha a Catalunya. Per tant, una moció que ens eh, hem afegit eh, tots els grups, exceptuant Plataforma per Catalunya i el Partit Popular, que s'han abstès, ells sabran el perquè, però nosaltres tenim clar que això són recursos de Catalunya, que ha d'administrar Catalunya i que, a més a més, hi ha dos sentències, sentències favorables per a que aquests recursos siguin administrats per Catalunya. Per tant, l'únic que demanem és justícia i que es complisca la sentència i que aquests fons puguin ser administrats, en aquest cas de l'administració que, que, que toca, que és la Generalitat de Catalunya. Eh, mentre eh, ja he dit jo que no és una moció independentista, perquè si fos una moció independentista i fóssim un país independent, cosa que hi ha gent que tenim aspiració a ser-ho, Eh, no ens caldria parlar d'aquest tema perquè el 100% dels recursos els administraríem nosaltres i com diuen a travegada vegada els castellans, otro gallo cantaria. Eh, en quant al cinquè punt de l'ordre del dia de dinamització econòmica, llicències d'activitats i esports, eh, el primer punt era un tema ja que va passar per aquí el ple, que és la concessió administrativa de la, del bar dels jubilats, eh, se va traure a concurs públic, no, no ha presentat ningú oferta. Ah, bé, ara el que fem és eh, tornar-ho a porta ple i el que farem és parlar amb tota la gent interessada que n'hi va haver bastanta però al final no va cuajar per explicar-los realment eh, de què es tracta i les condicions perquè possiblement Eh, són eh, plecs de clàusules fetes pels serveis tècnics, del qual nosaltres agraïm, però els serveis tècnics el que fan és fer una cosa molt extensa que a la millor un que s'ha de muntar un bar o ha d'agarrar la concessió d'un bar, quan veu aquell totxo de papers, eh, només de veure els papers ja s'assusta, per tant el que farem és parlar amb la gent, explicar-los quina, quina és la situació i quines són les condicions i confiem que en un pla escurt de temps per bé de la llei de jubilats, perquè realment necessiten allí algú que els porta al bar, sigui un, eh, un tema que es resolgui el més pront possible. I un altre punt de l'ordre del dia era aprovar l'ordenança reguladora d'ocupació de via pública, eh, un fet eh, reclamat eh, des de fa bastant de temps per, per concretament el que són bars i restaurants de Roquetes, degut a la problemàtica de la llei anti tabac hi ha molta gent que no va als bars perquè abans anaves al bar, fes el cafè i el cigarret, els que possiblement per desgràcia són fumadors com ara jo, i ara resulta que t'has de fumar el cigarro al carrer i el cafè dins, o a sentar-te en una taula que fes la tertúlia i la sobretaula, cosa que els catalans són molt molt donats a això i que avui per fer la sobretaula pues, lo que és fumador i mos agarra una mica el mono has d'agarrar i apretar a córrer i sortir fora al carrer a fumar per tant eh, aquí el que es tracta és d'harmonitzar una sèrie de de, en este cas de, de tarimes o que, de que sigui una cosa harmònica, de que de no sigui que cadagú sigui el país el reino de Taifas, que cadagú pugui fer el que vulgui, sinó que es tracta d'harmonitzar això i donar una sortida a tota aquesta gent que realment ens ho han demanat insistentment i hem creat la, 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 ordenança reguladora per a que tot eh, sigui correcte una ordenança reguladora que ha sigut aprovat per tots els grups municipals exceptuant el Partit Socialista en qual ens diu que ara doncs, possiblement els temps econòmics no són per treure una ordenança així a veure, nosaltres l'únic que fem no és ni afant recaudatori ni més bé, més bé el contrari el que fem és buscar una solució i una sortida a aquesta gent que fa molt de temps que ho demanen i, i el que fem és això i, i buscar la sortida aquesta perquè eh, puguen desenvolupar i puguen fer funcionar els seus negocis normalment, a més a més eh, tampoc no és un tema, una ordenança de aquí te pillo, aquí te mato, sinó que és una ordenança a on se dona un temps d'adequació de 24 mesos que són dos anys, per tant creiem que estem en el camí correcte i, i la prova de que creiem que estem en el camí el camí correcte, el resultat de les votacions que ha sigut aprovat per tots els grups municipals exceptuant el PSC. Res més, eh, moltes gràcies i ens trobarem al pròxim ple si Déu vol.